no sé si van tornar, però l'ordre que els diu que vagin a buscar un llibre a Amèrica, i us ho comento perquè és molt simpàtic, no? Envien 2 senyors a buscar un llibre, imagineu-vos, és que no és anar a buscar el llibre d'aquí de Vic, que aneu a Santa Eugènia a buscar un llibre, no? O aneu a Barcelona, no? És que són 2 mesos de travessar l'Atlàntic, anar-lo a buscar i torna, Per tant, us podeu imaginar la importància que tenia un llibre per l'estructura d'estat, perquè si aquell llibre deia alguna cosa que l'estat no interessava que es perpetués, doncs quedava l'estat en entredit, doncs eliminem el llibre i s'ha acabat. El 57, el primer índex pontifixi de Pau IV, doncs els papes també diuen, nosaltres no vedem, també volem fer una llista dels llibres que es poden llegir i els que no. El 58, el 7 de setembre, una nova pragmàtica de Felip I, per la qual es mana imprimir el catàleg de tots els llibres prohibits, però perquè siguin cremats públicament, que és allò que fa en Servent explica, aquella crema de llibres, que no és una broma, sinó que realment s'estava fent ressò de coses que passaven en el dia a dia. Moltes gràcies pel cop de mà. És que us imagineu que cada vegada hagués de passar. Tornar, doncs, gràcies. Mireu, el 60, el 14 d'agost, una nova cèdula Felip I que reforça les anteriors, que no deurien estar prou exercitades. El 62, el segon índex de Pau IV. El 64, un nou índex del Concili de Trento. El Concili de Trento, que sabeu que es fa i es tira endavant amb el propòsit d'aturar tot el reformisme, l'Erasme, Luter, tota aquesta gent que estava repensant el sentit de l'Església i que podien publicar llibres per expressar una nova fe, una nova manera d'aproximar-se a Déu, una nova espiritualitat, surten els del Concili de Trento, fora aquests heretges. Però esclar, han escrit, necessitem tota una sèrie de lleis per recuperar aquestes obres, reelaborar-les o no, o simplement cremar-les. Per tant, el Concili de Trento fa el seu índex de llibres herètics. El 66, la Sagrada Congregació de l'Índex, formada per Piu V, amb Antonio Posio de secretari, es crea. El 69, la República de Venècia accepta el catàleg de llibres prohibits del Concili de Trento. El 70 hi ha un edicte que obliga a aplicar l'índex a Flandes i als Països Baixos. Això és curiós perquè tot al llarg del segle XVI veiem que autors hispans, catalans o no, van a Holanda, o a Holanda es publiquen llibres d'autors hispans. I jo pensava, com és que van a intuir que passava alguna cosa? Es poden editar a Barcelona, o a València, o podien editar a Perpinyà, o a Toledo, però no, van a Flandes. Doncs està clar que segurament és perquè fins a l'any 70 no es va publicar aquest índex de llibres prohibits, per tant la gent entaforava l'impressor al llibre com més o menys podia. El 85, el 73, el Concili de Milà aprova fer complir l'índex. El 85, Sixte V augmenta l'autoritat de la Sagrada Congregació de l'Índex, aquesta que havia creat Piu V. El 86 es publica l'índex a Lió. El 90, el Concili de Tolosa i el 94, el Concili d'Avinyó, reformulen noves regles perquè els llibres es controlin i no s'imprimeixin sense cap mena de supervisió. Per tant, hem començat el 1501 i acabem el 94 i suposo que la sensació que hi havia alguna mena de control sobre el que s'escrivia i el que es publicava us ha quedat més o menys patent. Bé, buscant informació sobre la censura vaig anar a petar amb aquest llibre de Giuseppe Chiecchi i Luciano Troisio, 2 autors italians, que van fer un estudi interessantíssim sobre com la censura s'aplica a la literatura. Jo he agafat aquesta pàgina perquè em va molt bé, perquè explica un conte. Aquests senyors fan això, fan una visió sinòptica de la majoria o d'una gran part del Decameró perquè es vagi veient el que el censor ha retallat i el que el censor ha introduït i el que el censor ha expurgat. I aleshores posen 4 edicions, aquesta del 27, la de Deputati, Salviati i Grotto, i la comparen. I he agafat aquesta precisament perquè en aquest conte del Decameró que ells mostren en aquesta pàgina, aquest conte concret, que no recordo el nom, s'ha esborrat del tot. I aleshores ells diuen, veieu, a l'edició de Deputati, el text del Decameró és fisurada i fora. Si no fos per les altres 3 edicions, no podríem parlar d'aquest text. Això en història també passa. Si no fos per altres llibres, no sabríem que aquell llibre, o per altres edicions del mateix llibre, i en alguns casos per traduccions en altres llengües de llibres a la nostra que han desaparegut, no sabríem que aquell llibre hi era. Per exemple, el Tirant-lo Blanc
sabem realment que va existir i que no era un muntatge literari perquè a final del segle XIX va aparèixer una edició de València i una edició de Barcelona, i aleshores vam dir, és veritat, existia el Tirant lo Blanc, si no, avui dia Tirant lo Blanc seria un llibre de cavalleries castellà, de literatura castellà. Aleshores, fixeu-vos, aquí hi ha un text que no és que sigui original, els originals no es conserven, sinó que hi ha el text sencer d'una edició primitiva, la segona edició el capítol s'espurga del tot, la tercera edició el censor ja diu, home, potser que no ens ho carreguem tot, sinó només aquelles frases més picants o impúdiques o que ataquen directament la persona X, es purguen fragments. Però a la nova edició del Grotto aquests fragments són reelaborats. Això que ells consideraven que s'havia d'espurgar, aquests simplement ho canvien. Per tant, ells diuen, fixeu-vos, com l'evolució del censor al llarg del segle XVI passa de ser de pur expurgador a literat. El censor construeix l'obra literària. I això fa molt de sentit a tota una sèrie de teoritzadors que diuen sí, el Tirant lo Blanc es veu en dos estils, un Joanot Martorell i l'altre en Galba. No, perquè les poesies de Santa Teresa no són el mateix que la prosa. Sí, perquè el Cervantes poeta no és el mateix que el Quixot, però és que el Quixot no és el mateix de les novel·les exemplars. Bé, o ell estava canviant d'estil cada 2 per 3, o és que depèn del supervisor, corrector, traductor i reelaborador, canviava l'estil. Endavant. Aleshores, jo vaig dir, hòstia, això d'aquests italians és fantàstic, perquè això a mi em serveix després per explicar coses d'en Cristòfor Colom i de la nostra història. Només es tracta d'agafar 3 textos que estiguin inspirats, millor dit, que estiguin elaborats o copiats d'un mateix original. I aleshores, mirant les còpies, veurem el que han expurgat, el que han tallat i el que no. I aleshores jo vaig agafar aquí tota una sèrie de fragments que en un dels meus llibres em sembla que són 10 pàgines de fragments, però que nosaltres amb 1 o 2 ja farem perquè veieu si realment ha passat alguna cosa amb els textos d'en Colom o no que faci sospitar o permeti arribar a la conclusió que som davant d'una manipulació política. Mireu, aquí, si pots ampliar aquest tros, sisplau, el del 6 de desembre. Som el 6 de desembre del 1492, Ja havien arribat a terra i anaven amb les naus passejant-se per allà. Aquest d'aquí, Si una mica més, ho veieu bé tots? Doncs vinga, aquí. Perfecte, moltes gràcies. He agafat el 6 de desembre i he agafat 3 textos que us diré quins són. Són el diari de bord, del qual no en tenim la còpia, tot i que en Cristòfor Colom ho va deixar a Barcelona als Reis perquè el guardessin a l'Arxiu Reial. De l'Arxiu Reial es veu que va anar a fer un vol i no va tornar mai més. Després d'aquest diari de bord s'han fet 2 còpies. Una, la història de les Índies del pare Bartomeu Casas o Casaus, i 2, la història del mirall del fill d'en Colom. Per tant, som davant del mateix text, un conservat en el diari de bord, un altre la història de les Índies i un altre la història del mirall. Si ens hi fixem, en el diari de bord, en Colom diu tota aquesta illa li semblava més penyes que cap altra que hagi trobat. Els arbres eren més petits i molts d'ells de la naturalesa d'Espanya, com els coscolls, arbossos i d'altres. No passa res, no? Uns arbres com els d'Espanya, o una illa com la d'Espanya. Però mireu aquí, a la història de les Índies, diu tota aquesta terra li semblava molt alta, d'arbres petits com els de Castella. Què passa, que Castella no era Espanya? Oi? Per què el qui agafa aquest text i el copia en la història de les Índies canvia Espanya per Castella? Que no havíem quedat que Amèrica la descubrieron los españoles? Pues Castilla és Espanya, no? Doncs no sabem per què, de moment s'ha fet aquest retoc. I a la història de l'almirall, més la terra té poques penyes i els arbres són més petits, semblants als de Castella. S'ha tornat a canviar un altre cop Espanya per Castella. Això realment té sentit si és que el censor intuïa que Espanya no representava prou Castella. Perquè, esclar, com que Castella no té marina, potser algú podria dir, no, la marina d'Espanya, ¿dónde está? En la costa, no? ¿Y quién hay en la costa? ¿Castellanos o catalanes? Hòstia, si feien aquesta pregunta ja havia llepat. Per tant, posem
que tot li va semblar com a Castella i ja està. I com que ningú no anirà a buscar, passarà la vida buscant els originals i contrastant-los, ens ha passat el que ens ha passat, que ens hem acabat creient la història que ens han donat. Però el 10 de desembre encara és més espectacular. I això, realment aquí els agafem ja per allò que no sona. Fixeu-vos, el diari de Bor diu: van veure molts peixos dels de Castella. Diu, i en castellà ho diu, vieron muchos peces de los de Castilla. No sé per què riu, perquè és molt conegut que tu vas allà per Castella i surt una sardina de la cantonada. Diu, albors, rogers, pixotes, galls, salpes, llisses, corvines, gambetes, i van veure també sardines, veieu? Tu vas per Madrid i si et despixes atropelles una sardina. La història de les Índies, diu: van pescar molts peixos dels de Castella. Albors, rogers, peixotes, galls, salpes, llisses, corvines, gambetes, i van veure també sardines. O sigui que si no tinguéssim una història del mirall, ens pensaríem que Castella ha tingut mar tota la vida i tots aquests peixos estaven per allà per Toledo, Ciudad Real, Cuenca i Guadalajara. Què passa aquí? Aquí passa una cosa. Passa que s'ha conservat la història de l'almirall, editada en italià a Itàlia, uns 40 anys després de la mort del fill d'en Colom. Aquí hauríem de parlar-ne molt, però anem al gra directe. Diu, veient, fixeu-vos ja primer que el diari de Bor, la història de les Índies, són 2 ratlles i mitja. I en canvi, la història de l'almirall són 3, 4, 5, 6, 7, o sigui que, oi? Allò ho heu vist abans, si no ho haguéssiu vist diria, bueno, això ho diu en Vilbeny perquè és clar que vols que ens convé. No, és que els censors feien això i els estudiosos de la censura ho diuen. Els censors retallen, escurcen, arreglen, reescriuen, i ara ho veureu. Ara veureu aquí, si no tinguéssim això, ens pensaríem, els estudiosos, en algun tiempo hubo mar en Castilla. Perquè ho fan això. En el siglo XV hubo mar en Castilla, aquí lo dice. Muchos peces de Castilla. Però tenim aquest altre text, i aquest altre text no diu exactament això, diu: veient que l'illa de Bohío era molt gran, que les terres i els seus arbres s'assemblaven als d'Espanya, i que en una ocasió que els mariners llançaren les xarxes, perquè aquella gent també menjava, van agafar molts peixos com els d'Espanya. És a dir, cavalls, llisses, salmons, sabogues, galls, salpes, corvines, sardines i crancs, i resolgué de donar a l'illa, l'almirall Colom, un nom d'acord amb el d'Espanya. I així, el diumenge 9 de desembre, l'anomenà espanyola, que és com històricament sabem que es deia a Castilla. Per tant, és normal que si els peixos semblaven els d'Espanya, en Colom bategés aquella illa com el nom d'Espanyola, però és que si s'haguessin semblat els de Castella es diria Castanyola, no? I no es diu Castanyola, es diu Espanyola. Què ha passat aquí? Doncs ha passat una mica la mentalitat del retoc que diu que, hombre, si hay peces en España, ¿dónde están los peces, no? En la costa, ¿no? La costa, pero ¿en qué costa? Podia ser la gallega, podia ser la basca o l'andalusa, no? Perfectament. Però, esclar, la història no diu que els bascos i els gallecs van a Amèrica, sinó diuen els andalusos. Com és que, doncs, que no han deixat Espanya a Castella, quan Espanya en aquests textos en diu Castella? Perquè pel censor estava molt evident en aquella època que els catalans tenien alguna cosa a veure, els peixos d'Espanya eren els peixos de la costa catalana, i si els mariners veien peixos que els recordaven a la costa catalana és que els mariners eren catalans i van haver d'arreglar-ho, i per això van posar Castella, tot i que Castella és dins Espanya. Han preferit arreglar això i que fos aquest absurd abans de deixar-ho tal com era i que cadascú pogués interpretar el que bonament volgués. Jo penso que el fet de canviar Espanya per Castella en una cosa com els peixos, perquè els arbres, dius, mira, poden semblar els de Castella, poden semblar els d'Espanya, però com els peixos ens indica clarament que el retoc polític es va fer perquè les costes i els peixos d'Espanya no es poguessin interpretar com costes i peixos catalans, i els mariners igual.